Mare Luquidum és una mostra de la bellesa biològica, plàstica i simbòlica que encara alberga el mar Mediterrani i una crònica d'alguns dels problemes que l'asfixien. Mare Luquidum és una invitació a la fascinació per la fascinació i a la reflexió pel plaer del saber. És també un treball recopilatori d'algunes de les fotografies que han dirigit, modelat i construït la carrera de l'autor durant quasi 3 dècades de vocació desmesurada, per donar veu a un mar amb freqüència maltractat i mal comprès. Ángel Fitor, Alacant, 1973, és fotògraf, fotoperiodista, bussejador professional i naturalista especialitzat en el medi marí. Com a resultat de la seva fort i primerenca vocació, ha consagrat tots els àmbits de sa vida a la divulgació dels valors naturals, humans i econòmics vinculats al mar. Les seues imatges han sigut reconegudes en múltiples ocasions pels més importants certàmens internacionals de fotografia de naturalesa. L'any 2022 va ser nomenat ambaixador del programa Alumni de Talent Global de la Universitat d'Alacant, institució en la qual es va formar com a biòleg marí. El 2022, la revista Forbes el situa en el lloc 7è en la seva llista dels 50 espanyols més premiats.